D'on veniu? Venim de Xàbia. Xàbia els dos? Els dos, sí. Sí. I què els diríeu a tota la tropa d'Espencat, que han acabat així en la Marina? Pues tenen que tornar, que està bé, descansen i tal, però que tornen més renovats i bé, perquè molen molt, home. No pot ser que se'n vagin i ja no tornen. D'on veniu? De Cayola en Sarrià. De puta mare. No, però estan superbé tot. De categoria internacional. No se vaya, que se queden, hombre. Que el Viña no es lo mismo sin ellos. Imagínate un Viña sin Espencat, no es un Viña, tío. D'on vens tu? Hugo. De Hugo? Ah, vale. Magnífic. Sense paraules. Són uns cabrons, m'ho han deixat ja sense més concerts. No, això no es pot fer, això no es pot fer. Que no, que és el millor grup, tio, que són els que m'han fet enganxar en la música valenciana, però que tornaran, van a tornar. ¡Mama, que te quiero! D'on veniu vosaltres? De pego. Te pego todo. De pego, de pego. Els tres de pego són estos. Una cosa molt senzilla. Anem a cantar una cançó d'Espencat, cada un la primera que li vinga. A l'hora. ¿Vale? Una, dos y tres. Caminaba en la desobediencia, cuando yo tenía el don al revés, sobreviure forma part de la vida. A la meva terra hi ha una puta d'esmers, quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Fins un nou combat, quan l'albufera ens sostenia, una baralla fina navegava contra el vent. En la memòria presonada, els punys i les corbelles sobre sendes de paper que la flor de taronxella. Davant les torres de Serrans, el nostre món serà la clau que obri tots els panys. Pels portals d'una València, on sona la freqüència del cor de Benimaclet. Tocar en casa moltes vegades és el bolo més difícil de tots, no? Perquè sempre hi ha uns nervis inevitables que tens a dins, ja, bueno, això recorre tot el cos, no? Uns nervis que en certa manera, doncs, bueno, jo crec que al final ho hem tret endavant i la gent està molt contenta i nosaltres també. Jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels, quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés. Hi havia molta gent que pensava que no seria possible, però jo crec que ho hem aconseguit, hem fet la millor producció de la història de Xaló, perquè això no s'havia fet mai a Xaló, aquest equip, en pantalla, en realització en directe per part vostra també, i jo crec que és xapó, no? Jo crec que bueno, hem sentat un precedent. I a més, heu convidat a grups com Dremen i Esnebelsa, vull dir-te, gent de Madrid i gent del País Basc, o sigui, així en València no n'hi ha grups, no? O és que mos heu mostrat tot el que heu anat descobrint al llarg dels vostres viatges? Sí, en certa manera l'objectiu era este, no? L'objectiu no era fer un concert de germanor entre grups valencians, que també, no? Perquè han vingut artistes convidats i ja ho hem pogut fer. També, malauradament, hi ha hagut molts altres companys i amics, no?, d'altres grups que com que estan girant no han pogut estar així, no? Que sí que volien estar però no han pogut. Però bueno, l'objectiu una mica de contar amb Dremen i Esnebelsa era una mica també això, no? Mostrar territoris que hem trepitjat, amics que hem anat fent al llarg de tots aquests anys i gent que ha col·laborat en els nostres discos perquè realment hi ha una amistat sincera, no? Eskuekin itxua bailizan, beti ukitzen dutenak, eskuekin kenioen bizitzan, hitz egitea da zaiena, sentimendu irakorra desiatzeko, aserako plazerura eskuratzeko, eskuekin berekatutako, amodioarentzako. Gracias a mi mujer guerrera por creer en lo que yo era. Para nosotros esto es irrepetible y que ya les hemos dado las gracias por compartir esto con nosotros, porque esto pues, no hay más que ver a la peña como está y luego ellos también, les he notado, les conozco ya de algunos conciertos y hoy estaban nerviosos, perdidos, porque claro, es en su pueblo, hay mucha gente querida por ellos ahí y eso se nota al final. A mí lo más especial es estar con ellos, porque son la hostia, son una gente maravillosa, hacen buena música, pero ante todo son gente maravillosa y compenetramos muy bien. A mí, yo eso lo llevo en el corazón. Aquí
aquí de Xaló, ¿cómo así? Son durillos, ¿eh? Viniendo aquí también nos jode mogollón tener que hablar en castellano para entendernos. Y bueno, pero se hace lo que se pueda y espero, a ver, para la próxima, a ver si aprendemos un poco más el idioma y podemos hablar un poco más. Que Xaló és únic! D'on eres tu? De Xaló? No puc parlar! Hòstia, m'ha agafat una plorera que la flipes! Que jo m'he criat a l'Espencat, tio! Tu què els diries als d'Espencat ara A mateix? l'Espencat! Que torneu, tio! Ojalà siga broma, ojalà siga broma! No tinc res més que dir. Si vos dic que mos canteu una cançó d'Espencat, mos la cantaríeu? Naixen primaveres cada matí al teu jardí, il·luminant l'horitzó d'avui. Naixen primaveres cada matí al teu jardí. Cultiva els teus sentits, comencen noves primaveres al teu camí. Crema el destí, il·lumina l'horitzó d'avui. Quan jo vaig estar en ells, ja fa un temps, el repertori ha canviat molt d'ençà i bueno, han tirat més per el techno, no? Quan jo començava estava més en el reggae i això, i ara ells han fet una mescla molt personal. I trobo que això s'ha notat. I ara s'acomiaden i és una llàstima, no? Perquè és un grup que ha estat ahí, que ha sigut molt referent, però bueno, jo espero que no siga un paró indefinit i que algun dia tornen, no? Vull dir, això sempre és una cosa que queda ahí, no? És un plaer que ens conviden aquesta nit tan especial per a ells, que se'n recorden de nosaltres en aquells moments no tan especials i res, ha sigut un plaer vindre a Xaló altra vegada, pujar a l'escenari i cantar amb Espencat, que era una cosa que ho teníem al cor, no havíem pogut fer fins ara i la veritat que cantar en la seva despedida és un plaer per a nosaltres. Home, Espencat ha representat durant 11 anys el poble de Xaló més enllà del País Valencià, vull dir, ja a nivell de l'estat espanyol, al País Basc, Madrid, vull dir, ha estat petant tot en anat. Per tant, Espencat, per part de la gent de Xaló, necessita tot el recolzament que siga necessari. Pensem que per a nosaltres ha sigut la millor bandera i la millor manera d'exportar Xaló a tot el món. Música, cultura, poble, punto cor, Pues no m'ha fet cervesa jo, Ney, mare. Bé, aquesta cançó que ve ara va dedicada a tots aquells i aquelles que es van llevar la mordassa i van començar a cantar en valencià. A tots aquells atrevits i atrevides i valents i valentes que van començar a fer cançons contra la dictadura, contra la censura i contra el feixisme. Estic parlant del Raimon, estic parlant del Gran Ovidi Montllor, estic parlant del Tall, estic parlant de Carreixet, però també estic parlant dels germans d'Obrim Pas, dels germans de la Gossa Sorda, dels germans de So, dels germans d'Auxili, dels germans d'Smoking. Perquè som un poble en moviment, perquè som la flor de la llavor que ells van sembrar. La cara al vent, que s'enamoren que ja són el present. Que quede patent d'un temps d'un país que ja anem fent. Corre lliure pel poble, la fera feroce, mentre sonen les cançons cada nit. I en cada concert que resa aquest homenatge es fa recuperar l'esperit. Què vols passar, valencians, on està l'identitat? Tu creus que jo puc oblidar aquella forma de cantar, cantaré la nostra història a cau d'orella i somiarem fins demà.
vull, perquè tinc ganes d'estimar. Quan diu xaló? Que visca Xaló, que visca la Marina i que visca el País Valencià! Prohibició és el que passa quan el mal ve d'armança. No furtarà la il·lusió. Vareu sembrar una llavor d'esperança amunt de l'escenari on un Vallès Fallers. Al país de les salvaes per costum que rode la roda les calés i les cases. Cridarem fins que vinga la llum. Sí! No canta el capellà perquè no li donen cap. Xaló! El dir va ser detingut per cantar en valencià. Estimem per estimar la nostra llengua i seguirem avançant. També! Perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vinga, vull sentir-vos a tots ahir. Som la flor que nasce la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè mantenem la nostra dignitat. Continuar la senda de la vostra essència i trobar una resposta per no ens podrem guanyar mai si ens donin la mà. S'agafem l'herència que ens fareu deixar. Moltíssimes gràcies, família! Héctor Pere Madre des de Xavi a l'acordió! Abre les penes als meus safarets. No és que no et mire, és que no et veig. Va combat el pitjor no anirà. Silenci i censura al canal valencià. I cantarem la vida d'un poble que no vol morir. Vull donar-te les gràcies perquè vull, perquè tu em vas sentir-me viu. Gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu que em donaves carinyo, gràcies a tu que cantaves furtiu, gràcies a tu i ser l'últim que riu. Som la flor que nas de la llavor que vau sembrar. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè mantindrem la nostra dignitat. Continuar la senda de la vostra essència i trobar una resposta per no es podran guanyar mai si ens donin la mà. S'agafem l'herència que ens fareu Som la deixar. flor que nas de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè mantindrem la nostra dignitat. Continuar la senda de la vostra essència i trobar una resposta per no es podran guanyar mai si ens donin la mà. Vosaltres! Perquè nas som les vostres veus. Continuar la senda no es podran guanyar mai. Som la flor que nas de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè mantindrem la nostra Continuar dignitat. la senda de la vostra essència i trobar una resposta per no ens podran guanyar mai si ens donen la mà. S'agafem l'herència que ens fareu deixar. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.